Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Tenim les vinyes connectades per USB. Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Som els avis més catxondos de l'internet. Orgue, ara em penso que se m'ha penjat el Windows. Hola i benvinguts a un nou programa d'informàtica de nivell amb en Jaume i amb en Miquel. Sí, senyor, jo soc en Miquel i aquí al meu costat tinc en Jaume. Vinga, Jaume, què tal? Com estem? Bueno, començarem el dia d'avui parlant d'un tema molt important. Sí, senyor. El tema d'avui... Quin és? És el ratolí. El ratolí, Sí. a la història de la humanitat. Penseu que hi ha hagut ratolins molt famosos. Sí. Per exemple, tenim el Mickey Mouse, El Mickey Mouse, el Super Raton, tenim aquell, el rateta que es comprava a l'escaladeta, el Pixie Dixie. el Tom i Jerry. No, hombre, el Tom era un gat. Sí. Bueno, doncs aquell, l'Stuart Little, aquest com el del supermercat, deu ser, no? Ell fa un bon preu, ella. En fi, però el ratolí que ens ocupa avui és tan o més important que aquests que hem esmentat. Sí, senyor, perquè es tracta ni més ni menys que el ratolí de l'ordinador. De l'ordinador. I ara em pregunto, amb tots vosaltres, per què al ratolí de l'ordinador se li diu ratolí? Molt bé, doncs jo us explicaré la història. Hi havia una vegada un inventor que no volia treballar amb el seu ordinador pitjant les tecles, perquè no s'hi veia i no sabia les tecles que pitjava. Un bon dia va dir: Inventaré un aparell amb el qual podré fer servir l'ordinador sense pitjar les tecles. La Hurart! Llavors es va fer un aparell que enxufat a l'ordinador podia controlar amb una sola mà tot el que feia a la pantalla. Però un dia, sense adonar-se'n, va agafar a un ratolí que corria per allà. I al veure que el seu invent no funcionava, el va intentar obrir per trobar l'error. I va ser en aquell moment que se'n va adonar que el que havia agafat era una rata. I se li va ocórrer posar-li al seu invent el nom amb el que es coneix avui dia el ratolí. Doncs molt bé, nens i nenes, us esperem la setmana que ve amb un tema apassionant del món de la informàtica. Vinga, a reveure, macos. A veure, una pregunta, Jaume. Sí. Si els ratolins que no tenen cua, diguéssim, se'n diuen inalàmbrics? Com se'n diuen aquells que tenen una cua molt llarga? L'equios?